És dijous, dia de mercat ací a Almenara, i entre totes les paradetes que ofereix este poble de la Plana Baixa, hui n'hi ha una més especial. És esta que veuen, organitzada pel col·lectiu d'infermeria i que ofereix la prova de glucèmia a tots els habitants. Digue'm l'edat. Pues mira, me faré ara... És la primera pregunta. La segona... És diabètico. I fonamental saber també... Ha desayunat? És diabètica? Pues el té molt bé, A 100. 110. Y está bien, ¿no? Estoy... Bien. Ha desayunado, ¿verdad? Sí. Muy bien. Però no sempre el resultat és tan bo. L'azúcar està alto. Com li ha passat a Antonio, és diabètic i el control avui li ha eixit també alt. Li han recomanat un passeig i després d'una hora, el segon examen. 92. Ara és estupendo. Proves gratuïtes i realitzades per este grup d'infermeres voluntàries veïnes del poble. Parla de la gent, passeu-se pel mercat, que vos mirarem el sucre, que és de baix, una punxaeta, vinga, va. I per descobrir nous casos i els diabètics que ja saben que ho són, controlar-los una miqueta. A molta gent estem derivant-la al centre de salut perquè se vagin a controlar. Cares conegudes que donen confiança. Jo si haguera sigut allà, baix no haguera anat, però així com estan elles, pues me l'ha fet. M'ha prestat jo perquè resulta que no n'hi tinc, però per si acas, pues, vull saber-ho. A mi m'has pillat. Has desayunat? Hombre, claro. Nosaltres som un poble de 6.000 habitants, no arriba, ens coneixem tot el món i la tranquil·litat i la confiança que dona que les teues pròpies veïnes siguin infermeres i siguin elles les que prenguin la iniciativa de dur aquesta activitat que me pareix extraordinària endavant. És l'alcaldessa del poble, embarassada de 3 mesos i amb antecedents de diabetis a la família. Un bon exemple per sotmetre's al control. I de la pràctica a la teoria, perquè també la jornada serveix per posar damunt la taula tota la informació sobre esta malaltia crònica. Hay una desinformació impresionante. Desde las personas que dicen que tengo un poquito de azúcar, a las personas que dicen el azúcar mío es bueno, a las personas que dicen, ah, yo no me hago prueba porque no quiero saber lo que es. En acabar la jornada, més de 300 persones se sotmeteren a valorar el nivell de glucèmia. Bona venda en un dijous de mercat Almenara.